Tots sabem que aquests premis representen un intent d'estimular els esforços per garantir la identitat nostra, per garantir l'expansió de la cultura i de la comprensió internacional. Deixeu-me que us recordi, si em doneu 2 minuts, que he estat 20 anys fora de Catalunya, per raons diverses. I amb aquesta llarga estància de 20 anys, el primer que em recordo són els inconvenients tan sentits d'enyorar pràcticament cada dia les perdius que tenia domesticades a casa. Jo soc fill d'un metge rural i vivia en un carrer que es deia i que suposo que es diu encara carrer que no passa. Per atrapar aquestes perdius feien un soroll darrere d'una mata que us reproduiré ara mateix. És el soroll amb el que atraïem a les perdius per capturar-les i domesticar-les. I d'això me'n recordava a Londres, me'n recordava a Puerto Príncipe, me'n recordava a París, me'n recordava a tot arreu del món, pràcticament cada dia. Però també hi havia grans avantatges amb aquest exili, en part voluntari, de 20 anys fora de Catalunya. Vaig aprendre una cosa que és l'única cosa que intentaré passar-los a les meves nietes. I vaig aprendre que quan un poble amb una identitat molt forta es tanca sobre si mateix, es nega a rebre les interaccions d'altres cultures i d'altres països, es va asfixiant. Cada vegada fabrica menys neurones i acaba morint-se a les mans d'un altre. President i conseller, jo us agraeixo de lo més profund del meu sentiment els esforços que tots aquesta gent molt més important que jo i que vosaltres heu premiat pels seus esforços. No oblido mai que amb això el que esteu fent és recordant-nos cada dia la importància d'entendre la resta del món sense oblidar qui som nosaltres. Moltíssimes gràcies per tot.